Martorell, a més del seu passat vitivinícola, també té arrels ferroviaris. Per això, compta amb una important associació dedicada a aquells avantpassats que van dedicar la seva vida al popular transport, l'Associació d'Amics del Ferrocarril. Una entitat a més de mig segle d'història. Aquesta associació portem des de l'any 1985 com a secció de l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Barcelona. A l'any 93, coincidint amb el centenari del carrilet d'Igualada, ens vam constituir com a associació independent. Amb una activitat molt important a la ciutat. Habitualment els divendres i els dissabtes obrim el local social, on tenim maquetes de diferents escales, tenim una biblioteca especialitzada amb revistes i llibres de temàtica ferroviària, així com documentació de històrica del ferrocarril, tant del carrilet com de Renfe. Com a activitat estrella tenim la fira Martotren, que la fem durant la fira de primavera, amb el recolzament de l'Ajuntament de Martorell, i assistim a diferents fires arreu d'Espanya, inclús a França. Tot això ha fet que rebin una notícia molt important i esperada, ja que el president dels Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Ricard Font, ha anunciat l'apertura de 3 centres d'interpretació, material mòbil renovat i el web amb tot el patrimoni històric digitalitzat de l'empresa. Un dels centres serà Martorell, on es posaran vehicles històrics de la línia Llobregat a Anoia. L'alcalde de Martorell, el Xavi Fonollosa, fa més d'un any ens va avançar el projecte. És un projecte que porta molts anys, que potser hauria d'haver sigut una realitat, però per fi estem molt contents de que l'any que ve sembla ser que serà una realitat. Pensem que Martorell, al ser una vila tan lligada amb el ferrocarril, necessitava reivindicar una mica el seu passat i que la gent pogués conèixer una mica el material ferroviari històric que conserva la Ferrocarrils de la Generalitat. Es farà un museu, inclou també aules perquè les escoles puguin fer activitats i visites. També inclou una connexió a la xarxa ferroviària, amb la qual Ferrocarrils podria fer viatges amb material històric per les diferents línies. Pensem que serà un museu bastant complet. I amb una ubicació ja definitiva. Sí, en les actuals pistes de la Petanca, justament allà. La data d'apertura es prevé pel proper any 2020. I, per descomptat, serà obert per tot aquell que vulgui gaudir de tots aquells vehicles històrics que s'exposaran a la nau. A més, el Xavier Montilla, president de l'associació, ens ha fet públic un nou projecte. Esperem que també sigui una realitat en els pròxims mesos, que és la recuperació de l'antic edifici de dormitoris de maquinistes, en aquest cas de Renfe, on esperem que ens puguem traslladar com a futura seu per tenir més espai, ja que en aquest local se'ns ha quedat petit. L'associació compta amb dues grans maquetes aconseguides gràcies als socis de l'entitat. Aquestes maquetes són de l'entitat. Els diferents socis, al cap de diferents anys, han anat construint les maquetes i actualment podem gaudir de dues grans maquetes d'escala H0 i d'escala N. I múltiples miniatures dels ferrocarrils de la Generalitat i trens de la Renfe que aporten particulars a les seves trobades o donades per extreballadors que ja no hi són amb nosaltres. L'Associació d'Amics del Ferrocarril de Martorell compta amb 74 socis d'edats compreses entre els 6 anys i els 80 i que es reuneixen a la sala que tenen a la plaça Maria Canela els divendres i dissabtes de 6 a 8 del vespre.